Soc en Jordi García. Soc en Valentí Guasch, professor del Departament de Química Orgànica de la Universitat de Barcelona. Director de l'àrea de recerca de la Universitat Politècnica de Catalunya. Participo en la primera convocatòria de doctorats industrials en col·laboració amb l'empresa STB Química. No només és qüestió de tenir una relació amb l'empresa, tot faig tant i val tant, sinó anar més enllà, dir, anem a col·laborar conjuntament posant un doctorant a l'empresa. El fet de fer un doctorat industrial, un doctorat en col·laboració entre universitat i empresa, et permet fer un treball de recerca més sòlid, més recorregut i certament més interessant que el que fèiem prèviament amb contactes puntuals i resoldre problemes concrets de l'empresa. És posar una persona dins l'empresa que faci un treball de recerca que l'hauria de fer igualment el grup de recerca, però que al final hi sortim guanyant quasi bé tots. I molt més del que realment s'hi guanya senzillament fent un acord de transferència puntual i bilateral. Permet una programació d'anys i no simplement una cosa molt puntual en el marc d'una tesi doctoral, i amb això comporta doncs, un rigor, una innovació que potser altres treballs concrets no tenen. I a la vegada també tens un interlocutor vàlid per aconseguir nou finançament d'ajuts públics que és a nivell europeu, a nivell estatal, a l'hora de redactar propostes i a l'hora de redactar projectes. Participar en patents, tenir publicacions científiques... El doctorat industrial és una de les figures en les quals l'empresa hi guanya, la universitat hi guanya.